La corredora de muntanya Núria Piques ha tornat a la Garrotxa aquest cap de setmana. No ha estat amb motiu d'una cita esportiva, sinó per presentar el seu segon llibre, Ara o Mai, a l'Auditori de Can Trona de la Vall d'en Bas. Un centenar de persones van assistir a l'acte dissabte al vespre amb la col·laboració del grup excursionista, cultural i alpinista de la Vall d'en Bas, el GECA. Recentment guardonada amb la Creu de Sant Jordi, Piques ha recollit en el llibre els grans reptes dels últims anys. Són cosetes que m'han anat passant, expedició al Macalu, un repte que vaig fer unint les dues grans travesses del Pirineu català i el somni de la meva vida, no de nivell esportiu, l'ultratrail del Mont Blanc. Doncs el llibre parla una mica de com afronto tots aquests reptes, què passa mentre estàs lluitant per conquerir tots aquests objectius, i bé, és un repàs d'aquesta trajectòria.